a l'hora del cafè, que és una mica el que s'escau, per posar-hi, donant-nos una mica tots el torn de paraula, no? I la possibilitat de treballar simultàniament i de veure'ns una mica les perspectives amb les que ens belluguem. No totes les perspectives, sinó la realitat que ja tenim ara mateix, perquè d'alguna manera, des de tot el matí que el que estem veient és el que hi ha. Per tant, no sé si potser estem agosarats i mirar més lluny, no? O gaudir també de la realitat que tenim. Doncs fem aquest pacte de les dues taules rodones, dels ministeris laicals i celebracions de la paraula. Abans de res, jo us presento la Susana, que fa, jo era pensant, fa molts dies que ens coneixem, molts anys, i hem anat coincidint per temes diferents, per catequesi, per l'escola de pares de l'escola, després també per alguna alumna que hem anat, d'alguna manera també per compartir el goig de seguir, i ella fa celebracions de la paraula, però també una de les coses que jo crec que la seva aportació ens pot ser molt interessant aquesta tarda és que ella té el nomenament, i aleshores jo crec que això també és un reconeixement a nivell eclesial, però també és un pas endavant també, que l'Església en aquest ambient més oficiós o més oficial doncs també fa, i em sembla també tant la seva aportació. Després ens parlarà i em sembla que si voleu presentar. I la mare. Pues són els rectors? Sí, com quasi rectors. Ocupants de la rectoria. Sí, el títol no ens va fer un nomenament, ja ho recordo que va dir que era. Però si es va curar una mica, quan va fer el nomenament dels rectors, els canvis dels rectors i això, no el punt dominical, nosaltres ens vam enterar del punt dominical. Però no vam fer ni cas, perquè va posar tots els nomenaments de rectors que hi havia i nosaltres vam posar allà també com a Margarida del Carles, com a soci del Col·legi del Circuit, i després, un parell de dies, un rector amic, un altre poble, tu que has anat a guanya, el nomenament que no sé què sóc, i no sabia que fossin tanta cosa. Vull dir que portem una cosa que són tres esglésies. Nosaltres tenim un poble que són tres pobles, municipis. Cuidam les tres esglésies. Però bueno, la nostra tasca no és més que anar aquí per a presentar. Aquell era el vostre arxiver. Sí, el coneixia, ella havia vingut a casa. Totes tenien arxives del Bages. Per tant, doncs, això Bages. Sí. I amb nòmina o sense nòmina? No, sense nòmina. Tenim nòmina, però la nòmina ve d'un altre de tot. No ve efectiu, però bé. Jo crec que... Bueno, el nostre Un mateix, que són un matrimoni. tenim economia en comú. Sí, el problema sempre és Han de ser gaire lloc. No, podeu proposar el ballar més petit. Sí, intercanvi. Podria intercanvi amb el Sí, està gravada, però si ja es veien tots. Sí, el micro. Així sentirà bé. No, tenim el micro. Però si els que l'eco és molt fort. I ara sí millor. Jo sento la veu, però si l'eco... Sí, millor que la Va.
i així que de vegades l'esperem, i no arriba, li truquem, i és que avui m'ha sortit de sol, i allò, i no li diré. I després li faig la salvació a la parada, com sap que podem fer, i com tampoc no som molts amics, no és massa compromès, i ens coneixem tots. Jo anava a dir abans que penso que fàcilment tots estarem d'acord amb aquest criteri o, si voleu, pensament que té el papa Francesc, i és que el clericalisme és un dels grans mals, per millor, pitjor mal, que té l'Església avui. I sembla que sembla una llei de la gravetat, perquè a tot arreu hi llegeix. Jo he estat aquest últim any amb alguns capellans africans, i no és que tot sigui igual. Joves, radicalisme, que jo pensava que ja estava superat, però es la pugui. I sembla que jo estic indignat. Acabats de sortir del seminari, el bisbe d'arquebisbe de Tolosa va prohibir als seminaristes que vestissin clergymen si no estaven ordenats capellans. Per la devoció que tenien ells a vestir-se ja així i ser alguna cosa. Abans de ser capellans, ja es vestien de clergymen. Per tant, jo penso que hauríem de dir, penso que el sínoda és la gran ocasió. No ho he escrit una vegada, això, de dir, contra el clericalisme, sínoda s'ha acabat. Perquè el sínoda és posar-nos tots al mateix pa, amb diferents funcions, però sabem que tots som membres del poble de Déu, jerarquia inclosa. M'agrada l'actitud del bisbe d'aquí de Girona. Aquest tarannà, primerament, ha vingut a peu. Jo l'he trobat al carrer, a 33, no portava, sí, portava aquí la seva directa del Coll Urbà, però només a l'Usasseny i no se li veia tampoc el doctorat. Una persona o qualsevol altra. Jo penso que ara potser m'apropiaria això, però en el fons voldria dir que l'Església de Cristiandat, que està fent les Escorianes, és una església que era possible perquè hi havia majoria cristiana o catòlica en aquest país. A la mesura en què deixa d'haver-hi majoria catòlica, l'església és com una tanes i per tant ja no pot tenir els drets que la nostra conferència episcopal espanyola voldria reclamar encara avui. Jo penso que s'ha de reivindicar els laics dins de l'Església, per dir que tots som senzillament poble de Déu. Hauríem de tornar a recuperar aquesta expressió poble de Déu, que sembla que algú va voler substituir per un altre que no em recordo com és ja, doncs pot acceptar simplement que va canviar poble de Déu per, no sé si és important, però no recordo quina altra expressió que volia donar. Sí que recordo que volia suprimir, volia superar la vida del poble de Déu, que jo penso que és la que hauríem de recuperar. Per tant, penso que és bo que ara laics i laiques s'expliquin què fan ells, com se senten ells dins de l'Església, en el seu ser, en el seu fer també. Sí, jo us explico una mica, no? Bueno, el que ella ha fet. Jo no soc de Santa Coloma de Farners, vaig arribar fa 32 anys, venia de Barcelona, bueno, ara ja porto més de mitja vida allà, però de seguida, vull dir, vaig tenir la possibilitat d'integrar-me a la vida parroquial i llavors vaig començar amb la catequesi, anys més tard amb l'animació de la litúrgia, amb els cants, i llavors va venir la possibilitat, quan hi havia de rector mossèn Josep Taverner, que, bueno, el que us deia abans, sense nomenament i sense res, un dia em va proposar, bueno, tu com que estàs a Càritas, catequesi, fas això, per què no un dia supleixes amb la celebració, fas, bueno, començar a haver, no?, les primeres celebracions sense capellà, em va fer una mica
de formació, perquè com sempre jo crec que estem parlant de serveis i estem parlant de responsabilitats, no d'una mica títols o càrrecs, no? És el servei, és la responsabilitat i és com ho fas bé pels altres, perquè sentin que el que fas, la catequesi, la celebració, els ompli, els aporti alguna cosa i ens faci sentir que tots formem part d'aquest poble, d'aquesta comunitat. Jo crec que això que parlàvem de la sinodalitat és això, el fer camí plegats, potser cadascú al seu ritme, cada parròquia una mica al seu ritme, però sense perdre la vista que tots pertanyem a la mateixa unitat. Llavors, jo vaig fer aquesta primera celebració una mica espantada i amb el temps, amb el canvi de rector i amb el que passa, els rectors cada cop han de portar més parròquies, el nostre rector d'abans, mossèn Ramon, era arxiprés, tenia altres coses a fer, llavors necessita més de la col·laboració dels laics. I altres parròquies que es trobaven com nosaltres van veure la necessitat que de tant en tant havíem de fer celebracions perquè no hi era el mossèn. Llavors, en aquest cas sí, ens vam fer una formació de diversos dies i després vam rebre el nomenament del senyor bisbe, del bisbe Francesc. I, per nosaltres va ser important perquè jo penso que és això, donar importància als laics, el que podem fer també per l'Església. En el meu cas, penso que també les dones per nosaltres és important perquè la gent té la imatge de l'Església com una cosa antiga on les dones només si són religioses poden fer determinats serveis i jo sempre he pensat que si Nostre Senyor es va aparèixer a Maria Magdalena, el primer cop penso que ell vol també que les dones tinguem una importància dins l'Església i ens posa al mateix nivell. I no sé, vull dir, les celebracions intento que siguin sempre, per mi és molt important que es vegi l'absència del mossèn, el que sempre ens diuen, la seu sempre vacant i tu a un costat com dient la importància del mossèn que no hi és, però aquí som tots per plegar, per escoltar la paraula de Déu. I penso que també és molt important sempre començar explicant per què el mossèn no hi pot ser. No és perquè no hagi volgut venir a celebrar-ho, sinó està a Lourdes amb els malalts, és de vacances perquè necessita uns dies de descans, però és important que tots sapiguem per què el mossèn no hi és, que puguem pregar especialment per ell en el que estigui fent, perquè ell segur que també està pregant per nosaltres. Llavors és una manera, crec, també de sinodalitat, de dir el nostre rector, nosaltres, les altres parròquies, avui és diumenge, tothom està celebrant la missa, no sé, és una manera d'estar tots units. I no sé, intentar fer això, la celebració, d'una manera respectuosa i sobretot marcant les diferències. Això no és la missa, no és la celebració de l'Eucaristia, és una altra cosa, però ens ajuda a pregar, a escoltar la paraula de Déu, a mantenir una mica el caliu de comunitat. Nosaltres fa 28 anys que vam arribar, nosaltres som amorquins, un matrimoni, vam arribar amb 5 fills aquí, i un mossèn que estava a Marians, que era amic nostre i que havia vingut a la comunitat de Menorca diverses vegades. Ens vam casar amb una comunitat cristiana a Menorca i vam construir una església perquè érem bastants, i jo em casava, era petit, jo era d'un antic taller, vam construir una església molt bonica i el bisbe es va portar un mossèn que venia
també una hora per parlar, perquè també podíem llegir a vegades del món de la droga, de l'alcohol, i a vegades necessitàvem parlar també a casa. Bueno, i d'activitats d'aquí que ens cuidaven de l'església, des d'aquest moment que vam fer aquesta església i tot. I també vam començar a fer catequesi amb els nens, fèiem pregària amb ells, també així a part dels grans, seguíem la litúrgia de les hores, més les misses que fèiem, no fem mossèn. Llavors vam voler sortir al cap de 10 anys per descansar un feïnat de la comunitat, viure com és la família, amb els nens, i va ser quan vam sortir, que no sabíem on anàvem, encara que vam anar a visitar aquest mossèn, amb els nanos i diu, on aneu? Dic, mira, no ho sabem, però ja trobarem alguna cosa allí, i va posar les mans al cap, i jo no tenia una lectoria que està tancada i si voleu podeu venir allà. I va ser així com estem allà i encara hi som, o sigui, havíem d'anar a fer tot un any o dos, ens hi hem quedat. I quan vam arribar aquí a Poble, el mossèn també ens va encomanar, mira, tu mami, llavors de la catequesi, els més petits, que té un bebè que aquesta està mamant, i és igual, vens amb el bebè i que mami, i tu estàs amb els nens, feu la catequesi. Bueno, que vam començar així. Després, al cap d'un temps, hi ha una senyora que donava la comunió als malalts, que ja se'n feia molt d'any, i em va dir, mira, això podries fer tu ara anar a la comunió. Després també ens ajudaven de netejar l'església, de preparar-la de la missa, tot això. I encara ho estem fent. Després el bisbe va venir un dia, perquè llavors hi havia una altra parròquia que la senyora ja era molt gran, que se'n cuidava, de Castellfollit del Boix i Mallans. I Castellfollit del Boix en tenim dues, la parròquia i una capella. I fem una missa un dia a la parròquia i l'altra a la capella. Llavors s'ha de netejar i preparar tot, les dues. I a Mallans ara va passar que la gent de Mallans no anava gaire a missa. I el mossèn va dir, mira, si venim aquí a fer la missa i veniu tots els de Castellfollit a missa a Mallans, perquè els de Mallans podien venir a missa i els de Mallans Morena, doncs és una mica absurd. Llavors esperem de no fer missa a Mallans, només conservar les festes majors, Tots Sants, aquestes festes importants, sí, i fer un cop cada 3 mesos missa perquè volia dedicar una missa als seus difunts, o sigui, i ara això es fa així d'aquesta manera, o sigui, segueix existint i seguim anant poc, però s'hi va tant en tant, i ara només són aquestes dues, però la de baix, així les festes majors i Nadal, i això se segueix celebrant. Els funerals també, bueno, quan hi ha coses així ja es criden perquè tinguem tot preparat, això. I també les celebracions de la paraula, doncs, és que nosaltres hem tingut com 6 mossens des que hi som, perquè jo pel secant ja ho saps, ara que ens la quantitat. I llavors un dels tants que vam tenir ens va dir amb una noia que diu, doncs, heu d'estar preparades perquè això que ja se veia venir tot això dels mossens, que no n'hi ha gaires i tot, diu, us prepararem perquè pugueu fer les celebracions de la paraula. Llavors era un poc on anàvem a Santa Maria d'Oló, la parròquia d'allà, i es feien una formació i també una mica com havíem de fer la celebració de la paraula, això durant un any. Després es va donar un llibret, amb les celebracions del temps normal, el temps del vent, del temps de Pasqua, de Quaresma. Diu, perquè això un dia haureu de fer-ho, perquè un dia que el mossèn estigui malalt o que tingui un cartell. I sí, i efectivament ho hem hagut de fer així a vegades, no? No sempre, però quan el mossèn ara que m'he posat, el mossèn diu, estic molt mal al bany, no puc parlar, estic molt constipat, diu, feu la celebració de la paraula,
tot el dia. No, Bueno, molt. En primer lloc, el que us comentava, no? El tema de la responsabilitat. Crec que t'obliguen, no? a preparar-te bé com vols fer la celebració, què és el que vols arribar a aportar a la gent, escollir a vegades, fas les lectures pròpies del dia, però potser després de la comunió fas una estona de reflexió, en funció del dia que és, potser busques una pregària que sigui més apropiada per aquella festivitat en concret, per aquella època del temps litúrgic que estàs vivint. M'ha portat, això, no? Responsabilitat, necessitat de preparació, compartir amb la gent d'una manera diferent, no? Tu estàs allà, diguem d'alguna manera, no sé si és la paraula adequada, dirigint la celebració però estem tots allà junts, no? Compartint el mateix, fent comunitat, compartint aquella estona, pregant, no sé, m'ha enriquit. Ara, aquestes darreres setmanes, he tingut la possibilitat de fer un parell de celebracions a la residència geriàtrica. Mossèn era fora i em van demanar com que ara, per desgràcia, he hagut de portar la meva sogra allà perquè ja no la podíem tenir a casa, em van demanar si podia fer algun dia que el mossèn no podia anar a celebrar l'Eucaristia. I realment han sigut les dues celebracions per mi més profundes que he viscut fins ara, no? Vull dir, perquè, no sé, veure la gent gran, que potser a vegades hi ha persones que pensen no entendran, no? Que una persona jove, una mare de família, estigui aquí davant i no sigui el mossèn. No, tot el contrari. I veure'ls cantant, llegint les pregàries, no sé, amb aquella alegria quan hem acabat, ha sigut per mi una experiència que no ha tingut preu, no? Vull dir, i penso que és això, no? El caminar junts, tinguem l'edat que tinguem, el que siguem, no? És això, és fer església, és fer assemblea. No sé, a mi m'ha portat. Nosaltres hem trobat aquest espai, o sigui, aquesta rectoria per viure i la tasca que han sortit, perquè clar, nosaltres vam arribar allà al principi del per viure, encara que el mossèn es coneixia i ja volia que fagués un estil del que feia una nova, que era una unitat d'acollida i tal, el que passa que aquí no hi havia espai. I quan va venir l'arquitecte del bisbat, va veure la casa com es feia i tal, es va descartar el fet de fer-hi una comunitat, el que nosaltres havíem viscut. I es va dir, vosaltres hi mal viviu aquí? No, estic bé. I per molt d'anys. Vull dir que no. I clar, i el fet d'estar allà abans ha portat molt perquè ens ha donat vida, més d'estar amb la gent, vull dir, la gent està contenta, perquè si no fos per vosaltres això estaria mort, vull dir, perquè era una rectoria que portava més de 20 anys abandonant. Vull dir que, i a més era el lloc on es fa el festa major, o sigui, era un lloc important però el tenien abandonat, només anava un cop l'any i el fet que nosaltres hagin anat allà, a part de Arnau, amb la satisfacció de poder el regalar i tenir el maco i tenir la gent contenta. Vull dir, i sobretot amb el tema de la fe, clar, en aquests pobles la gent que venia a missa molt s'anava morint. Vull dir, fins i tot la gent que hi havia a baix nosaltres cuidava l'església i tot,
I el fet que hi hagi hagut gent de Rosa Maria que tenien prop de 40 anys i per dir una gent jove, diguem, que sabien com mantindrien, vull dir, donar explicació als altres i a nosaltres mateixos. Vull dir, de fet, hem fet moltes coses d'arreglant allò que el teníem permís per fer-les. I nosaltres anàvem bé i l'Ajuntament sempre ens va respectar, vull dir, perquè veuen que es vol per al poble, vull dir, que el lloc estigui arreglat. Vull dir que tot positiu, no sé. Vull dir, també hem pogut seguir amb el tema de la fe, la pregària, tenim el sagrari a casa, l'església està al costat de casa nostra. Vull dir, tenim, suposo que és l'església poder de Catalunya, que està més hores oberta, perquè està oberta de les 6 del matí fins a les 11 de la nit. Vull dir que qualsevol hora del que ve pot entrar, vull dir, a les 11 de la tanquem, i vull dir que... No, jo, si és treballar pel Senyor, m'encanta. A vegades mentre pateix les feines, bueno, tot sigui glòria de Déu i dels germans. Vull dir, és una feina que dius, no l'esperes recompensada ni diners, però dius, mira, si Déu te dona salut i tens, bueno, tot el que tenim que és per donar gràcies, mentre ho puguem fer, endavant. El dia que no ho puguem, doncs ja hi haurà altres substituts que ho faran, però de moment és veritat que estem contents de poder servir a Déu i a la gent del poble a nivell d'això. Joan, us preguntaria a vosaltres i si us vol afegir també. Tu vols dir una cosa sobre això, president? Sí, m'enganxo amb l'últim de la satisfacció de la gent del poble que no estava suficientment atesa, perquè doncs bé, a vegades els capellans són menys, i llavors el fet de que siguis al poble, això per ells és un gran què. És un gran què, i per nosaltres és una riquesa. De veritat que és una riquesa, i dona gust, això que deia ara ella, que no esperes recompensa, dona gust de fer és una feina molt satisfactòria. Ara, clar, has de tindre el carisma, no de poder-la fer, si no tot és pesat per una cosa, no et ve de gust. Això per una banda, i el que és el tema concret de la celebració de la paraula, doncs també, perquè esclar s'arriben a poder assistir a unes persones que no tindrien aquella assistència. Jo quan estava a Belianes, doncs clar, anava a fer celebracions als pobles. Entre el diumenge i el dissabte feia 3 celebracions. I la gent estava molt contenta. Últimament s'havia posat malalt un mossèn i a causa d'això va haver d'anar a un poble que no s'hi havia anat mai i que el rector que hi havia doncs això no li agradava. Mai m'havia demanat a mi per anar a fer una celebració als seus pobles, però bé, es va trobar en aquella situació que ens vam trobar. I llavors ens van dir, doncs que vaig dir la cosa meva. I vaig anar jo amb la gent, cap problema. Al començament de fer les celebracions de la paraula, sí que hi havia gent que doncs no ho acceptava, no ho acceptava. I algú que s'aixecava i marxava. Però esclar, doncs bé, no ho havíem vist mai, ens semblava que no podia ser, a veure què farà, i doncs s'aixecaven i marxaven, però tot això ha passat. I tothom s'ha anat mentalitzant, i el que procuro sempre és fer-los veure la importància que té escoltar la paraula de Déu que l'escolten al veu del món aquell mateix diumenge, reunits com a comunitat i poder compartir l'Eucaristia. I això ho m'aixaco bastant, doncs, no? Que sobretot, clar, quan vas a llocs que ja hi vas habitualment, no, però quan veus gent nova, per exemple, un lloc que hi vaig
missa, això s'ha dit 10.000 vegades, però ells continuen dient que avui la missa la té la Rosa Maria. Quin nomenament teniu? Laiques en missió pastoral. Amb allò de firmar el paperet i tot el rest? Quin paperet? El paper del... Del compromís? Sí. I el parroquial fa la celebració de la paraula, Sí. i aneu a les cases, Sí. A veure, en laica en missió pastoral nosaltres tenim uns estatuts. I llavors abarca tot el que és la pastoral parroquial. Tot. i penso que feu... En aquest moment, el bisbat de Tarragona són 7. Sí. Llavors, cadascú, segons les necessitats, fa més una cosa, fa més una altra, no? Això, sí, i jo doncs he tingut campanyes que he treballat totalment a la pastoral i hi ha hagut campanyes que ho he compaginat amb una feina i doncs jo ara que ja estic jubilada, doncs bé, no faria el que puc. I en el poble, estàs en un poble petit. Estic al meu poble. I en el poble petit, quin és el teu estatus de poble? Si com te veu el poble? Aquesta que va a missa, aquesta que fa la missa... A veure, jo no sé com la veuen, però, és a dir, com m'han anomenat? El primer poble que vaig anar deien la Rosa Maria de la Rectoria. Bueno, doncs està bé. Vivia a la Rectoria. Sí, vivia a la Rectoria. El segon poble que vaig anar, parlo de viure, el segon poble que vaig anar a viure deien la Rosa Maria, però no hi havia d'altre poble, era un poble petit, vaig a Mona del Port, i no hi havia d'altre que la Rosa Maria, doncs la Rosa Maria, ja està, era la Rosa Maria. No una monja que hi ha una monja que... No, ara, hi ha gent que es pensa que ets monja, i això ho has d'anar recordant, ho has d'anar dient, que no soc monja. Que no soc monja. Ara, per exemple, en tots els pobles que vaig fer celebració, hi anava abans una monja. I llavors diuen la monja, o diuen l'hermana, o diuen el que els sembla, i jo els dic, quan ho diuen al davant meu, els dic, no ho soc. No és cap mal nom, però no ho soc. No estàs molt carregada de monja, per això no pots. Ja està, simplement això, perquè t'has de buscar una batalleta perquè te digui una altra cosa no cal. Sí, la gent veu això, sí. Bueno, no sé. Bé, no sé si ho dic. Sí, perdó. Jo, a la meva parròquia, hi va haver un virus. La parròquia de Sant Madí de Barcelona. De? Barcelona. Sant Madí. Sant Madí de Barcelona. La Bordeta. Bé, doncs va haver uns anys que per allà a les parròquies de Sants hi havia un diaca permanent i venia un dia a la setmana a Sant Madí a fer una celebració de la paraula. Jo suposo que és perquè, com que és un senyor, i anava vestit més o menys, no? Doncs jo t'asseguro que sortint de la celebració de la paraula hi havia molta gent que es pensava que havia anat a missa. I deien que aquest mossèn sempre es descuida les formes que penso que necessitem formació tothom. I això que deies tu, abans de començar a explicar una mica. I que diaca no podia haver dit, mira, avui jo faig la celebració de paraula, no és una eucaristia, doncs això penso que ha de ser I no m'oblidaré de les formes. de gust. Et agrada de gust. Sí, sí. És tot el que és de la Si jo sobre els nomenaments, en el cas del bisbat de Girona hi ha dues figures diferents. Uns són laics a ministeris laicals, que en tot el bisbat hi ha tres, almenys segons la guia del bisbat, tots tres són homes. Tres laics a ministeris laicals. Però hi ha la figura del laic amb la missió de dirigir la celebració de la paraula en absència de premera. És específic, un laic per dirigir les celebracions
el que té la Susana, concretament l'altre arxiprestat, que és Montseny, la Susana, són 4, i ella és l'única dona, perquè són 3 homes i una dona. La majoria dels ministeris els tenen homes, però distingent per aquesta distinció. Vista d'aquesta experiència... Teniu molta sort. Per a la meva parròquia, si va el capellà, bueno, a tope. Si va el diaca, doncs mira vostè. Si va un laic, i si va jo, marxa. Que em puc quedar amb 10. I demà hi haurà el diaca, s'augmentarà, i sí, el dic que seria el capellà no s'hi cal. Però cada que veuen que hi ha missa, no hi ha missa, ja quan li dic al capellà. Demà explica avui que demà em veuran a mi, diu, per què? Ja et veuran, home, perquè et veuran tots en les comences també. M'encanta, i ho diré, quan arribi. Hauria de ser una mica de mentalització per vostè, a la gent, clar. Els hauria d'explicar una mica. Clar. A la vista d'aquestes experiències, jo ara us faig una pregunta. Sabem que allò que és específic del capellà, del prevere, és la celebració de l'Eucaristia, presidir l'Eucaristia. Fora d'això, quines feines que fa el meu prevere creieu que les podríem fer perquè en fem els laics? Digueu-me, qui s'anima a dir coses que podríem fer els laics? Són aquestes coses que han sortit una mica, una catequesi, anar a visitar els malalts, donar una comunió, perquè el museu, almenys el cas nostre, ni a l'hora de començar la missa, ja ho trobo tot el món. Això sempre, vull dir, les vaginetes, l'obertura ja la setmana que toca, que ell ve allà, a vegades ve a sentir-ho estar, com que a vegades normalment arriba puntual, però que arriba i va per feina. Molts de dies no es pot ni quedar perquè ja tenim una altra missa, vull dir, després ja es quedem nosaltres a parlar amb la gent i tal. Bé, jo penso que podria fer moltes més coses, moltes més. A vegades jo penso que si ens atrevíssim a fer tot el que podem fer, aniríem molt més bé. Des de, no sé, va agradar molt el que vam dir el ponent de l'altre dia, el Jaume, que el rector d'una parròquia va parlar amb el rector, potser no, però una altra paraula, i no sé exactament vosaltres com ho feu, què feu, pares, empresaris, res, i tenim les coses a punt, però dirigir la parròquia, dirigir-la, no? El que fa el rector. Que al moment de l'inici, com que no estàs consagrat, no pots moltes més coses. He tingut l'experiència de fer catequesi en un moment que a la parròquia hi havia un prevere molt gran i l'últim any va estar malalt. I la catequesi funcionava sols, els catequistes. Les celebracions de catequesi, les visites amb els pares, tot ho feien els catequistes. I això sí, els catequistes ens reuníem, parlàvem, no? No sé, penso que seria això, potser, atrevir-se a fer tot el que podem fer. A veure, heu llegit a Villanueva aquesta experiència, i dic Villanueva, ja sabeu el que vull dir. Aquesta experiència d'Alemanya, no sé si és Múnich, a Berlín no és, vull dir segur.
de les parròquies que el capellà només celebra l'Eucaristia. Qui ha dit això, la visió del capellà? Només celebra l'Eucaristia. Hi ha una, això sí, no agafa la primera persona del poble que troba i que vingui, però que hi ha una teòloga, d'aquest o un teòleg, però laics absolutament, que hi ha un diàleg, doncs perquè tenen el luxe de poder tenir un diàleg. Però també és veritat que hi ha com tota una formació al voltant que hi ha gent preparada. Cada vegada quan penso en Barcelona, dic Barcelona perquè és un pèl més gran. Quan dieu vosaltres dels pobles, potser vosaltres sabeu el que significa. Aleshores, si no hi ha un bon gruix, penso, de gent preparada, de laics i laiques preparades, d'una mentalitat de capellà, que en el seminari li hagin ensenyat unes altres coses. Si no hi ha una mentalitat de bisbe, que em sembla que estigui orçat de la realitat de les parròquies, i juguen a les dones amb els caps. Perdona. Però, sembla el que passa. Aleshores, arriba a això que estàs dient, jo és que t'escolto i m'encanta, però el gruix sí que no se'n va dir. Però el gruix de la gent, del conjunt de persones, com es pot anar formant? Això és necessari, però com es pot anar formant? Perquè tant de bo, que sigui el dia, sigui una realitat. Des de l'experiència d'uns quants anys, veig que les parròquies, principalment rurals, semi-rurals, una de les preocupacions del docent és que no caigui el tomat. Qualsevol romaria de l'immoble, des del bisbat es diuen qui és el docent. Mireu, jo m'he trobat anar a judici, un parell de vegades, perquè ens ocupes i robaven els seus mares. I tal com així, un noi va tirar de baix, va fer un gran soroll, els veïns se'n van adonar, i la zona aquesta de baix, i vaig anar a judici. Van trucar al bisbat i van dir, sou docent, el rector. I estava tot sol allà, sent mancats de davant, i seguir-hi. Si vostè no l'ha provat, i a mi no, o que la campana, que és una església, que està vostè. Què vol dir que no sigui brillant? Aquells mitjans brillants. Vull dir que és una preocupació en molts llocs conservar els immobles. Tothom vol el seu programa. I en la part, diguem, econòmica, els bisbats donen el que donen. Pensem que a Catalunya són més de 30.000 esglésies entre monestirs, ermites, etc. És un patrimoni molt bonic. Sí, ho ensenyen això. I la gent també ensenya catedrals i coses. I paga. I encara serà un privilegi que he concordat encara. Vull dir que el capellà hauríem d'alliberar molt de totes aquestes feines que són glòries. Almenys la part administrativa, les reparacions, les exercions. Hi ha coses que no han de fer els sacerdots. No hauríem de fer perquè si hi ha una condició. Però jo us diria també una cosa, que heu de fer els laics, i que hem de fer tots. No deixar els docents grans sols. Això és un després de les dades que hi són, del Bages, des de 25 anys, hi ha vist molts capellans sols, sobretot a la seva bellesa. Tothom vol un capellà perfecte. I diu el senyor bisbe, que sigui així, que sigui això, amb tanta qualitat. I el bisbe diu, que ara deixa. Però tampoc un la seva bellesa. I diu, ja està, ja m'ho dirà. Ai, docent, si cal alguna cosa, ens ho digui, ja m'ho diré. Jo no he vist capellans que cal molt més que dient. I què fas a la pròrroga? Aquí sol un dolor. Però soc un sant,
dit algú? No, què vols? Ja heu dit alguna cosa que d'aquestes que tinguin segons, però també he vist en pobles rurals que quan algú sent gran a la seva bellesa a l'hospital, els fariseus l'han penjat fins a l'últim mes. I això és aquest, el compromís dels pares, també és aquest, de tots, però cuidem les nostres prevides. No simplement un senyor que en feina, sinó un home que ha sigut germà, que ha sigut animador de la festa, etc. A la seva bellesa i en el seu temps que va desplegar pel ministeri. Jo crec que és un punt que això no surt dels diaris, ni se'n parla massa de presència. Mireu aquí, hi ha potser crec que n'hi ha que són 28 jubilats, potser. Més. Són 113. Són 113 exemples, sense comptar-te. Clar, i això dels jubilats hi és, i no se l'anoien. Això és un punt que s'ha de dir, i no se'n parla dels jubilats. No se'n parla. I veiem l'escala, ai, sí, pobret, era molt gran ja, ja no sé la vida. Clar, sí, pobret, jo vol que som i no. I que fem així. Per tant, atents, sisplau, que és un punt que també s'ha de Jo no estava escoltant i clar, això que heu parlat és una sort, perquè hi ha quantitat de pobles, sobretot pobles que a vegades tenen grans vagues, que no tenen ni la celebració setmanal. I el capellà de córrer, com deies tu, no en poden, vull dir que tenim sort d'aquest. Clar, a mi això em preocupa perquè parteixo de la base que tota comunitat de fe té dret a l'Eucaristia i té dret a seguir fent comunitat en tots els aspectes de la vida. També parteixo que hi ha molta gent formada més dels que penseu. Aquí n'hi ha i n'hi ha més dels que penseu. També, i moltes d'aquestes persones, feu les celebracions de la paraula, feu com heu dit, catequesis, formació, acció social, portar la parròquia i fins i tot, com deia Rosa Maria, molta gent percep que allò que és celebració és una missa. Partint d'això, jo ara sé que seré una mica especialment provocador, però així per obrir davant. Aquestes persones que feu la celebració de la paraula, que feu tota la pastoral, totes les dimensions, que porteu la comunitat bé, què falta? Falta la consagració. I bueno, qui vulgui, perquè no la pot tenir? Perquè llavors és l'Eucaristia completa i portar la comunitat en complet. Llavors dic, no pot ser que això sigui un pas gradual, perquè realment arribem a la igualtat real de que tota persona formada, si o ella, clar, pot fer tota la pastoral. Perquè si no, pot començar per cebes la consagració, que queda reduïda a una persona mascle i cèl·liba com una cosa màgica. A més, bíblicament, hi ha una frase que jo diria que és importantíssima. Quan Jesús celebra el sopar, diu, feu això i recordeu-vos de mi. Per tant, la sinodalitat és completa. Si no ho fem, no ens recordem de mi. Però sembla que abans va dir a les dones, marxeu. Jo voldria donar la resposta a la pregunta que ha fet el Quim. Hi ha una raó molt senzilla. Té més importància
totes les coses que es poden dir sobre la necessitat de l'Eucaristia. Però el més important és que els sacerdots el tinguin només un nom. No, que jo estic encara a la pregunta que heu fet, de si podria, què podia fer els laics. Per mi, els laics, homes i dones, són persones creades per Déu exactament. I jo parteixo d'aquí. Llavors, els laics, homes i dones, també poden fer el mateix, excloent, si vols, la consagració. Jo crec que si agafem allò de que cada vegada que feu això en nom meu, allà estaré jo, doncs ja està. Però bé, però podria fer el mateix. Perquè per mi el que hem de pensar és que laics o preveres són persones. I el que hauríem de mirar també, ja sé que són pocs els preveres que hi ha en aquests moments, que no sobren, que falten molts, però tant preveres com laics s'ha de mirar qui es posa de l'àmbit de comunitat. Perquè un bon prevere o un bon laic que sap, que té, o sigui, és com les empreses quan busquen algú per una feina. I una feina en la qual han de portar grups, amb de 100 persones, no busquen a qualsevol. No busquen el que busca feina. Tu vols feina, mira, fes-ho. En una gran selecció de personal. Jo per la meva feina he treballat a Càritas durant 21 anys com a treballadora, en part de voluntària, però com a treballadora 21 anys. Jo m'he trobat amb preveres i m'he trobat amb diaques que amb tots els respectes no tenen la culpa. Algú ha fallat, algú els havia de dir tu no serveixes per això. Jo treballant a Càritas m'han vingut persones a fer voluntariat i dic, Déu meu, baixa i ajuda'm, perquè jo l'he de fer entendre a aquesta persona que no pot fer voluntariat o no pot fer el voluntariat que vol. Potser l'ajudaré a buscar un altre, però no el que vol. I això m'ho he trobat i ho he hagut de fer. Però amb tant en preveres com en diaris, jo vull perquè laics no està habitual, m'he trobat que hi ha persones que s'han carregat una comunitat. I això ho estic dient jo ara perquè no ho havia dit ningú encara, però crec que ho sabem tots. Per tant, tots podem fer tot si estem preparats, formació i carisma de la persona. A mi em van ensenyar una paraula que ningú és imprescindible en aquest món, perquè el món doni voltes, perquè la Terra doni voltes i els planetes donin voltes, ningú és imprescindible. Però què diferència hi ha si a un lloc hi ha una persona o hi ha una altra? Això m'ho ensenya la vida i crec que també esteu amb l'edat que tenim tots aquí, tots estem d'acord. Per tant, hem de saber posar a qui li correspongui, saber posar les persones adequades a cada dia. I potser una persona pot ser fantàstica en una parròquia, però no en una altra. Per tant, no estic dient també que aquella persona no serveix per res de tot això, però jo sé a on ha d'anar. I això ja no és un tema que ens toqui avui, però sí que ens toca també, que si parlem de singularitat, si agafem l'Església com si fos una empresa, i una empresa que volem que funcioni i que doni un bon rendiment. Perquè si no sembla que estem en floritudes de que l'Església tot és bonic, tot és sant, tot és bo, i tot ha de funcionar per l'Esperit Sant. I l'Esperit Sant, amb ells que ja ens està dient, agafeu les regnes. Que jo estic aquí, però vosaltres m'esteu fent la punyeta. I no em deixeu fer la feina a mi. Fa uns 6 mesos, uns 5 mesos, que allà a la unitat pastoral de Correà hem instituït un equip de laics perquè facin els enterraments al tanatori. Ja teníem molts enterraments, els fèiem alguns nosaltres, a la meva parròquia, si tinc 2 a la setmana, els feia perfectament, però com allà, doncs, gairebé hi s'hauria de dedicar un capellà més a tots els enterraments. Venia algun capellà des de fora que es dedicava a fer enterraments per la cosa.
Nosaltres al final vam trobar 4 laics, es va fer un curs, ells ja són i de moment, doncs, això. També semblava començament a dir, no, jo quiero un cura, no? Però no. Doncs ara, aquesta és un avanç, no? Això, tot el que els enterraments els fan laics. I el accepta la gent? Sí, cap problema. Espera un moment. I vaig explicar que fèiem aquest grup de preparació de les lectures. I que ella deia, el moment que et cridava, escolta, avisava prèviament i prepara per poder, doncs, de fet, ho hem fet 6 vegades, jo no sé, si no faig la homilia, puja, si home, si dona, pugen a fer la homilia, que és el resum del treball aquest de preparació de les lectures. Què penso que pot passar? Quan faci celebració de la paraula, sense que jo hi sigui, ja tinc la gent. Això també s'ha de portar que gent de l'altre del grup de vegetació, aquest grup que seria una mica l'estil aquest del Pau II, de pregària del desert, pregària contemplativa. El grup de WhatsApp no són 30, però que vinguin quan hi ha la sessió 10, 9, 12 persones. I ja dic que hi ha gent molt gent que ve d'altres llocs. Doncs alguns d'aquests que venen d'altres llocs, doncs potser un sap això de dansa contemplativa. Escolta, pots venir un diumenge que fem mitja hora abans de la missa amb els nanos de catequesi? O sigui, ara tinc misteris que surten del grup de la pregària, del grup de preparació de les lectures, o sigui, sobre la mateixa experiència de la gent que ens es va formant. El de la pregària amb silenci té l'avantatge que no hi ha discussions, sinó que la persona que s'encarrega porta un text, no? Quin bisbat tens, sisplau? Com? Quin bisbat, Sant Feliu? Som a Barcelona. Barcelona, escolta. I després, espera, i quants anys fa que estàs a la parròquia? 33 anys. I saps quants anys fa que el nostre està a la parròquia? 4 anys. I l'ha canviat ja, no tenim ni temps de res canviat res. No. Estàs anys dius, i els bisbes que n'han de canviar? Bueno, o sigui, 33 els bisbes, jo no m'hi ficaré amb això perquè es fa que estic un amic bisbe i hem parlat de moltes coses, però bueno, jo diria, escolta, fem nosaltres això, tot el que puguem, al nivell que puguem, i que a més jo penso, això que jo estic content a la parròquia, que una mica m'ha sortit no pas pel meu treball, sinó simplement perquè acollim la realitat que hi ha allà, no? Potser altres parròquies també, que més, jo ho trobo els altres capellans, tots els altres capellans de l'Arxipressat, no fan el que faig jo. Alto, i em discuteixo amb ells. Però dic, mira, jo faig això, home, va, que mira la competitivitat, ostres, si aquest ho fa, doncs perquè no sé, es pot crear una mica de taca d'oli i això. Quan vas a veure, diu, no posi problemes, O perquè diu, no posi problemes, No crec que podem, bastantes parròquies, ser focus d'atracció en aquest sentit. I si això, no està ben dir l'altre dia, de Molins de Rei, una persona, uns contactes, diu, escolta, no volen fer la missa del difunt, de la família, a la parròquia on som. Que poden venir la teva? O sigui, aquesta cosa dels grups que van pel seu cantó, sectaris, no vull dir noms, no? Bé fan la seva, no? Bé fan la seva, ningú s'hi diu res. Les parròquies, els que tenim una línia de treball, doncs fem nosaltres, no? I no hem de demanar permisos històrics. Ens han passat els efectes, nosaltres. Compartim els efectes, no? Jo només volia afegir aprofitant els mossens que escoltin, perquè una mica recollint el que tu deies, que també el que no podem fer és reduir el paper del prevere, el paper del sacerdot, al manca de fer.
tenen només un capellà, sinó que tenen 3 o 4, tenen parròquies que tenen, doncs hi ha laics, bueno, en aquestes parròquies que hi ha les capelleres, hi ha laics que van a la missa d'un mossèn i altres que van a la missa d'altres mossèn. I si els mossèns canvien perquè per hores no els hi va bé, quan apareixen i veuen que és el mossèn, és comprovat, entrar a missa i dir, què passa? Sí, perquè no està fulanito i pensava que algú però no és a missa. No, però ara està fulanito. Pues adiós. Per tant, Això sempre hi serà, o sigui, de gent que acaba el mossèn i que això el massa pesat. però a vegades la gent... Clar, no la missa i vas per Déu i va. Sí, però hem de tenir en compte això i llavors a vegades a l'Índia no és perquè siguis laic, sinó que no ha de ser el mossèn, ha de ser aquell que està. Tenim res, un quart, dos. A nivell dels grups que també considero que són comunitat, són els serveis aquests més d'infraestructura. Jo no porto els comptes, no n'he sabut mai. He muntat això a la Fundació de Solidança, però mai he portat els comptes. I a la parròquia tampoc no n'he pres mai. Però tinc uns laics que m'ho porten. No? I llavors em demanen tota la qüestió de llum, tot això de problemes, doncs també hi ha uns laics que ells mateixos, inclús alguns no venen a missa, però són els que porten això. Jo no sé, diguem, no. Ells mateixos, és que vols que faci el despatx, que vols que no sé què. Clar, abans jo recordo els primers anys que per qualsevol cosa em venien a molestar a mi, a la volta, de demanada. Ara no, ara dic, escolta, parla amb el José, parla amb la Glòria, parla... I aquesta gent no es considero que són de la comunitat d'infraestructura. També hi ha gent que ve de no sé què, que és de no sé qui, que vol batejar el seu fill. Doncs clar, aquí. Llavors doncs també. Hi ha una connexió des d'allà, del racó aquest de les planes, que això els pobles també hauria de ser. O sigui, algun poble podria ser referent dels altres pobles. No que s'hagi d'anar a tots, sinó que a més la gent es desplaça per anar al mercat i tal. Ho vas fer des de França, que ja calculaven que en una parròquia en 20 minuts es podia anar en cotxe per participar de l'Eucaristia. És clar, no organitzar unes coses. Jo també volia comentar, però, del que ha comentat vostè de les ciutadanes. Jo crec que és preocupant, perquè la soledat dels capellans és una qüestió molt seriosa, i sobretot en les zones tan grans. Però clar, el que estem observant en la realitat, tal com està estructurat de moment la nostra església, és que quan un capellà es va fent gran, diferentment d'altres professions, es dona més feina. És a dir, allò que dèiem, no? Ha d'anar estressat com un cavall, sobretot els que estan en pobles, perquè també està passant en diverses ciutats. I allò que... I suïcidis, no, sí. És dir, que la cosa és molt seriosa. Sí. I jo penso que aquí hi ha una contradicció que si es pogués, les comunitats estessin més empoderades, no solament estarien al costat d'aquell capellà, sinó que moltes vegades no caldria que el capellà estés d'aquesta manera estressat. En el fons jo crec que és maltractament. Jo crec que és maltractament. I la responsabilitat sabem de qui és. Amb els religiosos això no passa. Amb els religiosos no passa. I menys amb els religiosos. Quan una persona se'n cuida molt. Però el capellà no se sap, està maltractat. I a mesura que va fent grans, jo crec que ho tenen molt preocupat.
i doncs col·laborant amb ell molt a nivell de singularitat. Ell tenia una neboda al poble i la neboda no cal dir que es cuidava del que és potser més propi de la família, no? Però ell, jo crec que no es va sentir mai això. Sempre va tindre, sempre tenia hores que estava sol. I jo, com que hi anava a missa els dissabtes, perquè acabat el diumenge havia de fer 2 celebracions, hi havia un dissabte que em tocava aquí també, total que jo els dissabtes anava a missa allí i quan acabava la missa m'anava a casa seva. Anava a casa seva, estava allí amb ell, fins que venia la neboda. Quan jo arribava, normalment ell ja tenia el sopar al damunt de la taula de la cuina. Si ell havia anat, doncs jo l'acompanyava a sopar a la cuina, a vegades ja el trobava, i fins que venia la neboda per posar la llit, jo estava allí. I entre totes el va acompanyar i va tindre un amor que el bisbe Jaume va quedar tirat, perquè va coincidir, és una experiència que us la vull explicar, va coincidir a la visita pastoral. I ell estava malalt, i el bisbe l'havia anat a veure, i el anava a veure, sempre que anava amb el beca, ell anava, perquè era el beca, ell anava a veure, i un dia anàvem d'un poble a un altre, una visita pastoral, jo també hi anava perquè jo també anava als pobles, i anàvem amb el cotxe del senyor Teresa. I truca que es havia mort, que s'estava morint, perdó, que s'estava morint. Vam anar allà, vam començar, es van posar tots al voltant, és que aquella imatge penso que m'ha recordat tots al voltant del seu llit, al meu costat tenia la neboda i altres persones, a l'altre costat tenia jo. I vam començar el rosari, vam resar el rosari, i quan va fer l'últim sospir, amb una que era de les que portava els cants, li vaig dir, Antona la salve. El senyor també es va quedar difícil, perquè va ser una cosa fantàstica, gens trista, una festa de traspàs. Jo me'n recordo moltes vegades de quina sort que pogués morir de quina manera, perquè va ser una possibilitat, però certament és veritat que n'hi ha que moren bastant abandonats. Abandonats no, però molt sols, molt soledat. Sí, només si algú vol apuntar alguna cosa, sobre que 2:15. Per tant, de singularitat, us sembla que de la necessitat en podem fer virtut? De la necessitat en podem de fer virtut? De la necessitat de consens n'hem de fer virtut? Sí, no? Ràpidament, com ho veieu? Virtut no s'ha de solucionar. Jo no responc si hem de fer de la necessitat virtut. Jo que volia comentar, potser perquè ara també estic pensant que ara quan marxem d'aquí, anem a missa a les 8 i avui fem Dia de Joves. I aquest és un tema del que no hem parlat. I quan estem parlant de singularitat i de fer camí junts, sempre penso en els joves, potser perquè som mare de 2 fills, 2 nois, i sé el que a vegades costa, diguem-ne, que els joves formin part d'aquest camí i sentin l'Església, la comunitat també com a seva i vulguin participar. Penso que també és important que mirem una mica més enllà tot això que dèiem, quins serveis podem fer als laics i com hem d'engrescar el jovent perquè senti com a seu això, que és el que pot aportar el jovent també amb aquest camí a l'Església del futur, perquè, no sé, és una cosa que a mi em preocupa i que penso que també tenen molt per aportar. Recordo que quan el Sant Pare va fer, diguem-ne, aquella consulta, a la nostra parròquia es van fer diferents grups de
no? Volíem l'església del demà, i els joves van fer un grup per la seva banda i van respondre a tota una sèrie de preguntes. Llavors penso que els hem d'escoltar, els hem d'integrar, han de formar part en aquest camí, i potser això que estem parlant, que podem fer els laics que ara fan els capellans i que potser podrien deixar de fer, diguem-ho d'aquesta manera, hem de pensar, no?, en com ho podrien fer també els joves. Jo penso que massa sovint nosaltres pensem com es pot solucionar la situació actual de l'Església fent una projecció del nostre present. I jo molt em temo que d'aquí 10 anys tot sigui molt diferent. Dic 10 anys perquè penso que és el cor de la generació de capellans que porta actualment. Aleshores... Durà una escalatxina. Bé, jo penso, per què dic això? Perquè crec que tots ens hauríem de fer càrrec d'aquest canvi substancial, dic substancial, o si més no, si volem, d'entrenatge de funcionament que tindrà l'Església ben aviat. I aquí jo remetria aquells consells de no era ni cardenal Ratzinger, sinó que era el teòleg jove, que també va ser jove, Ratzinger, quan deia quina majoria tindrà l'Església de l'any 2000, ja portem 25 anys més, quan ell deia d'aquesta crisi en sortirà una nova Església amb grups petits. Algú parlant aquest matí dels grups de les parròquies, és l'únic que quedarà, és l'únic que quedarà, els grups. Per què? Perquè els grups són els que s'apunten voluntàriament a una opció. No els que s'han trobat a dins de l'Església sense saber per què. Aquests ja no n'està quedant ni un. És el que dèiem també aquest matí, o dèiem, comentàvem amb algú. Estem passant d'una església de tradició a una església de convicció. I forçosament, Ratzinger també, aquesta església de convicció serà el 10%. El 10%, Martí no era pessimista, posava el 15%. Però el 10% del que havia sigut en temps de plenitud. Per tant, què vol dir això? No sé si no heu llegit mai aquesta, una conferència que va fer ell a Polònia, em sembla que era, l'any 69, el dia de Nadal del 69, i que diu, finalment, representants de la crisi, acaba les dues últimes pàgines precioses, descriu fil per randa el que ens està passant avui. Per tant, crònica d'una mort anunciada. Bé, és perdoni, una mort? Sí. Sí, exacte, ja ho succeirem. A veure, refereixo encara des d'una altra perspectiva. L'any 41, Emmanuel Mounier, que era un filòsof, el que va començar aquest corrent filosòfic del personalisme, periodista, director, i crec que un del de la revista Esprit, doncs va dir aquestes paraules. Vindrà un daltabaix tan gran que molts es pensaran que és la fi del cristianisme. Tranquils. Només és la fi de la cristianitat medieval i burgesa. Una nova cristianitat naixerà. El que hem de fer és no ofegar allò que neix amb el cadàver del que s'ha mort. Déu-n'hi-do. L'any 41. Una cosa, això dels joves aquests que estiguen en aquesta línia i doncs no han de venir a l'església. Ells són l'església i a veure què feu. Ja està, ho fes de bisbe d'ells. Si és això, a més sempre els diem, doncs, què proposeu? No? Vull dir, formeu part d'això i el que no us agrada, ajudeu a canviar. No, ajudeu a... Ho hem de canviar nosaltres. Els joves han de fer les seves regles, que ells imaginin i que ells diguin.
Doncs amb aquesta opinió jo crec que els grups té passat a dir parròquia, comunitat de comunitats, no. Aquestes comunitats i aquests grups, si tan diversos, això és la parròquia i això és l'església. Ja veurà, perquè el que és anar a fer la missa, una mica esclavàticament, això no va. Això com a dur de venir, per aquí no hi passo. No, el problema és aquest, que els capellans, massa sovint, potser per herència encara per Déu en llatí, doncs fan de la missa no un acte, una celebració de la comunitat, sinó un acte litúrgic, un acte sagrat. L'acte sagrat vol dir que tu hi has de ser allà, encara que estiguis pensant en les aranyes, mentre tu decides el que és convé, tu compleixes. Has de complir amb un acte sagrat. Però no és una trobada fraterna, una trobada de germans de la comunitat. Encara que no s'entengui el que diuen acte sagrat, com un dia d'intencional, important que tu hi siguis. Això no va. Espera, després de tot el que heu dit, us prometo que demà em convertiré i tots els d'EST que ara ens vindran dels altres barris els acolliré. Tots els d'EST, no me decidit, però els acolliré. Tots els d'EST del barri, Ens va per tot. Sí, bé, això és l'altra qüestió. Universitat i l'església. I tant. No és fàcil poder ser diferent, comunitat que tenen català. Veu que avui aquí aquests 16 carrets dels claretians. És clar, i els lliures de carret, no? I Carrets té una visió tant de gent, tant de cristians i cristianes, universal. Aquell llibre francès va morir als 62 anys, 10 mesos, i va dir aquesta frase: el meu esperit voldria arribar a tot el món. El meu esperit voldria arribar a tot el món. Això ho sobra en una església universal. Estem mirant aquesta nostra església vella d'Europa, en el qual som nosaltres, de ple. Però avui l'Església i la catòlica té un altre protagonisme que cada vegada és més gran, que és Àsia. Àsia és un immens continu, amb milions de persones i gràcies a Déu augmenten la gent convertida, la gent de l'Església catòlica, també els protestants i altres planets. És el futur, és el futur. I jo us vaig dir al Papa, que avui estan les fiestes que ha fet, Trevita, Trevit. Que ha fet el Papa. És de mirar, enviem-nos això. I està més ben allà que nosaltres. El futur és una església oberta universal, samaritana, atenta. I aquests països, gràcies a Déu, tenen també, diguem-ne, vocacions radicals, vocacions ministeri, i es van formar esglésies noves. I això ho hem de tindre molt present. I també Àfrica, que ara que ens hem d'evitar també va creixent. A nosaltres hi continuem, el poble ens va dir relativament i diu, home, jo no Madagascar, sisplau. Necessito unes fundacions aquí. Doncs va bé, van sortir missioners i missioneres religioses. I aquí podríem dir molts noms. La pena d'això és que uns missioners d'Europa ens fan grans
té futur. Si l'esperit bufa més cap a Àsia, deixem-ho anar. Si bufa més cap a Àfrica, deixem-ho anar. I a casa també. Això com ho veus, que veig dignificants? Mira, és positiu, hi ha com una possibilitat de donar responsabilitat. Hi ha que tu dius si has estat en parròquies que aquesta manera. I tres parròquies que has dit el boig. Tot el que has dit ho he seguit, perquè es conec. No sé parlar i passar per allà i aquest. Mira, jo crec que és un problema de vida personal. Ara és bisbe. És bisbe. Voldria que en totes les parròquies hi hagués sempre missa. I un dia em va dir, bueno, ens va dir els capellans, els de la premsa, ens va dir, si no som capellans, potser hem conservat a demanar monjos que vagin a dir missa per pobles. Jo li vaig dir, això serà difícil. Això és difícil. Però anava amb aquesta mentalitat. Llavors, tot el que són celebracions de paraula, vosaltres sou privilegiats, però aneu a pocs, bisbat, de viu. Però no has explicat, estava seguint molt bé, perquè si no, no. Vam intentar fer-ho canviar, però no hi ha manera. No hi ha manera. Jo vam intentar-ho. I en reunions d'arxiprestes anaven dient escamismes. No, ja dic, no sé què ara, però aquest mig vam tenir ja 25 a 30 capellans del Congo, De Ruanda. no, de Ruanda. Això, que quan deies em deia, allà en són molts i ja ens hem tots cap a torna a treballar i fer feina que... Però la universitat de direcció de Ruanda Donar les gràcies a tots per venir, per dedicar el temps, per dedicar energia. La veritat és que jo em sento amb molta energia i